Soc aquí avui a Ceret per preparar la Diada Nacional de Catalunya, perquè nosaltres també som de Catalunya, Catalunya Nord és també Catalunya, i serem també l'11 de setembre a Barcelona per festejar aquesta Diada, la més important pels catalans, perquè ha d'ésser l'última abans l'independència de Catalunya. Per què volem ser presents els catalans del nord? Perquè esperem que per nosaltres serà el moment de sortir de l'espai folclòric on som fins ara i ser reconeguts com a catalans i fem part d'aquesta nació catalana. És a dir, un reconeixement de la llengua, de la nostra història, cultura i viure plenament en català. És una esperança i doncs serem junts pel sí el dia 11 de setembre a Barcelona i els dies següents també donarem suport el 27 de setembre per les eleccions de Catalunya, que segur que sortirà l'independència. Junts pel sí.